Són tres punts igual, el que passa que l'emoció és diferent. Quan veus que sembla que se t'escapen els punts, marcar en el 95 doncs sempre reforça i sempre se celebra més. Però són tres punts que hem de seguir i hem de seguir sumant. Sí, un partido que está muy igualado, muy igualado, yo creo, incluso. Y que bueno, al final parecía que quien marcara ese gol, ¿no? iba a tener las de ganar con mucha gente. Sí, ellos son un equipo que sabíamos y han dejado pues clarísimo que compiten muchísimo, que están muy ordenados, que no dejan, casi nunca les puedes pillar en una mala posición en la transición defensiva, y nos ha costado muchísimo. En la primera parte también el viento para los dos era incómodo, los pases largos no se podían hacer porque había riesgo de pérdida por la precisión, y con pases cortos pues nos costaba un poquito llegar con ventaja en las situaciones. Al final, pues bueno, hemos podido marcar de estrategia, pero un partido muy igualado, como todos, y como demuestra la categoría lo que es, ¿no? Durísima, y bueno, hay que estar muy bien para conseguir puntos. Si la victoria se va bien, no sé si sabe incluso mejor sabiendo el resultado del Villarreal, que es pronto, ¿no? Hay que preocuparse por uno mismo, pero bueno, son dos derrotas, la de ellos ya sí. Consecutiva. Bueno, claro, te enteras después, ¿no? Es verdad que es importante que no ganen, ¿no? Que empaten todos es lo bueno, y que ganes tú, pero al final tenemos que intentar ganar todos los partidos, sumar de tres, y el resto pues no podemos hacer nada. Siempre es mejor pues que nos sumen, ¿no? Pero al final tenemos que fijarnos en nosotros. Ahora, hoy un poquito a celebrar la victoria, esta tarde comer y a pensar en Alcoy. Primer tot, enhorabona per la victòria. Gràcies. Ells xerren d'una, que és millor o més just, d'aquest ha estat un empat. Jo crec que la victòria avui és clara, no? A veure, al final, mereixes o no mereixes en el futbol, ja sabem que no serveix molt, no? Jo crec que ells han fet un gran partit, han fet molt bona feina, han tancat molts espais. A la contra haguessin pogut fer també mal, perquè és veritat que ells ho dominen bé, però jo crec que la segona part ens hem volcat i crec que mereixíem marcar, no? Al final, jo crec que hem insistit molt i el gol hagués pogut arribar abans, ha arribat al final de tot. El més important és que els tres punts es queden aquí. Cordero, quines sensacions ha acabat el partit? Ha aguantat pràcticament tot, no? I jo crec que és una gran sorpresa, no? Cordero, després de no entrenar en un mes i mig i de no competir, ha fet un partidàs, no? Crec que l'experiència de Cordero és important en aquestes situacions. S'ha sabut dosificar, ha sabut quan anar, quan guardar-se una mica més, i en pilota ens donava moltíssim, i al final amb targeta ha aguantat i tot el partit, perquè ens estava donant bastanta fluïdesa, o sigui que molt content per ell i crec que ens anirà molt bé recuperar-lo. Àlex Robles, és una decisió tècnica, tàctica, emprar lateral, doble lateral, perquè m'estava entrant molt bé amb en Víctor, m'imagino, aquestes centrades... Bueno, ha sigut una decisió doble per creiem que Coroma jugaria a l'esquerra, i Luca ja també estava cansat de tot el partit. Coroma té molta velocitat i Àlex el podia ajudar, i a més Àlex té molt bon centro, té molt bona centrada, i volíem doncs intentar posar pilotes a l'àrea, no? Al final ha sigut també de refresc, un canvi que ens ha portat energia, i aquest és l'objectiu, no? Ha sigut doncs ajudar a Luca per si Coroma jugava allà, perquè les contres ells són letals, i també doncs intentar posar centrades a l'àrea, ja que Canario ho estava fent a l'esquerra, doncs a la dreta posar un dretà per posar bones pilotes als puntes. Sí, està clar que la setmana passada, com acaba el partit, ja volíem que arribés aquest per guanyar. És una victòria molt important. A casa ens hem de fer molt forts, tothom ho vol ser a casa seva fort, però nosaltres hem de sumar molts punts aquí, hem de fer que els equips contraris, quan vinguin aquí, des del principi notin que no és el dia per treure punts, i hem de fer-nos forts a casa, perquè és una categoria
que fora és complicat, com totes les categories, no? Però aquí hi ha molt bons equips, molt bons estadis, l'afició apreta, i avui hem estat molt, molt recolzats per l'afició. Hi ha hagut un moment que estàvem una mica espessos, potser, i l'afició ens ha ajudat molt a desbloquejar-nos una mica a la segona part, i estem molt contents per fer-ho amb ells. Una pregunta més? Gràcies, mister.